una altra sessió de gimnàstica. Avui la farem en colxoneta, a terra. Tingueu a punt, tingueu preparada colxoneta. Avui el que farem és essencialment treball abdominal, treball de la musculatura abdominal. A partir d'aquí treballarem tot el cos, però treballarem tota la musculatura abdominal, d'acord? Doncs vinga, posem-nos a punt, començarem estirats. Estirats, podem estirar-nos al llit, podem estirar-nos amb una colxoneta. On tingueu, a l'espai que tingueu, allà ens estirem. Comencem amb les cames doblegades, comencem amb les mans a sota de l'esquena. Començarem agafant aire i quan el traiem, fixeu-vos que jo apreto l'esquena contra les mans i si m'aixeco una mica el cul de la colxoneta. Deixem agafant aire, el traiem, apartant l'esquena contra les mans i s'aixecarà una mica el cul. I anem continuant. Traiem les mans, deixem l'esquena enganxada al terra, col·loquem les mans a terra. Anem aixecant una cama i l'altra. Cama dreta, cama esquerra. Cama dreta, cama esquerra. Anem continuant. Cama esquerra, cama dreta, cama esquerra, cama dreta, cama esquerra, cama dreta, cama esquerra. I ara, a partir d'ara, el que farem és estirar els genolls. Cama dreta, cama esquerra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Parem, aixecarem la cama dreta, mig alçada, i li farem voltes. Esquerra a l'aire, voltes. Canvi de cama, la dreta, ara portem al revés. Abans hem anat amb el peu cap enfora, ara les voltes cap dintre. Voltes cap endintre. Parem. Pugem els braços, els agafem, els creuem agafant els colzes. A partir d'aquí, agafem aire, pujant els braços cap a terra, i baixem. Llavors, fixeu-vos que quan pugem els braços, l'esquena tendeix a aixecar-se del terra. Doncs intenteu que no s'aixequi, enganxar l'esquena bé al terra. Quan pugem braços agafem aire, quan baixem braços el traiem.
Deixarem els braços a terra per damunt del cap, creuats. Agafarem aire. Quan el triem, aixecarem les cames una mica del terra i els braços una mica del terra. Baixem, agafem aire. Traiem l'aire, pugem cames, pugem braços. Baixem, agafem aire. Traiem l'aire, pugem cames i braços. Fixeu que no cal que pugin molt, és només que s'aixequin una mica i que l'esquena estigui enganxada al terra. I, sobretot això, combinar-ho amb la respiració. Parem, baixem els braços, els posem oberts en creu. Aleshores, agafem les cames, les aixequem, que estiguin juntes, i a partir d'aquí les deixem caure cap al costat i cap a l'altre. Cap al costat i cap a l'altre. Cap a la dreta, cap a l'esquerra. Baixem les cames, aixequem els braços, les mans creuades, agafem aire, quan el traiem aixequem una mica el cap, una mica els ombros, braços una mica amunt i a partir d'aquí girem cap a un costat i cap a l'altre. Cap al costat, cap a l'altre. Cap al costat, cap a l'altre. Deixem poquet a poquet. Perdó. Col·loquem les mans al terra i anem pujant i baixant el cul. Vinga, un parell més. I l'última. Col·loquem les mans al clatell, les cames juntes, agafem aire, quan el triem enganxem l'esquena al terra, pugem el cap i una mica els ombros, contraient abdominals. Baixem, agafem aire, el traiem pujant cap i ombros. Anem continuant.
les cames al terra, les posem juntes i portem els genolls flotant cap al pit. Baixem una cama, baixem l'altra, descansem. Separarem el braç dret, ben obert, agafarem aire i la mà dreta se'n va a tocar el genoll esquerre, creuat, Baixem agafant aire, pugem traient-lo, mà dreta, genoll esquerre. I ara anirem a posar més intensitat pels més agosarats. Aixequem la cama i la mà intenta arribar a la punta del peu. Baixem el braç i la cama, canviem. La mà dreta es posa al clatell, la mà esquerra oberta. Agafem aire, no traiem, la mà esquerra se'n va a buscar el genoll dret. Mà esquerra, genoll dret, creuat. I a poc anirem posant intensitat, hem d'aixecar la cama i intentem arribar a la punta del peu. Amb la mà esquerra tocar el peu dret. Si no hi arribeu al peu, si us quedeu a mitja cama, no passa res. La qüestió és fer el moviment per intentar arribar a dalt. Però si es queda molt genoll, no passa res. Molt bé. Baixem. Ens posem de costat, sobre el costat dret. Col·loqueu el braç dret a sota el cap, que serveixi de coixí, i la mà esquerra que agafi la cintura. Llavors, amb la mà esquerra, amb la cintura, el que farem és agafar l'os aquest de la pelvis i fer-lo moure'l avall i amunt. Avall i amunt. Vale, a poc, aixequem la cama. Parem. Aleshores, col·loquem el braç al clatell. L'altre braç pot sortir un moment però no faci nosa. Agafem aire, el traiem, aixequem el cap i una mica els ombros. Amunt, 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 amunt. Parem, aixecarem la cama, aixequem el braç, toquem el
el genoll, aixecant el tronc, baixem, agafem aire, pugem traient-lo. També de costat. Ens posarem de costat, sobre el costat esquerre. Col·loquem el braç esquerre com si diguéssim de coixí, la mà dreta a la cintura, la cama dreta estirada, la cama esquerra doblegada. Comencem agafant l'os aquest de la pelvis amb la mà i fent-lo moure avall i amunt. Avall, amunt, avall. Anem pujant i baixant la cama. Amunt, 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 amunt. Parem, col·loquem la mà al cap, tenim el braç esquerre, i a partir d'aquí agafem aire, quan el traiem, pugem el tronc de costat. I afegim la cama, el braç, toquem genoll, aixecant-nos de costat, baixem agafant aire, pugem traient-lo. Parem, ens aixequem i ens posarem de genolls. Col·locarem, si algú li molesta els genolls, que es posi un coixí sota els genolls. O, inclús, doblegueu la colxoneta, que faci un doble gruix als genolls, perquè aquesta posició potser s'us carreguen. Col·loquem mans al clatell, a partir d'aquí agafem aire i el traiem i fem girs cap a la dreta, cap a l'esquerra. Més. Aquesta vegada arribarem a 15. Un parell més. I a l'última. Parem. Pugem els braços i fem inclinacions laterals. Vinga, una mica més.
braços, poso al costat perquè ho veieu, col·loqueu els peus, que toquin el terra, les mans al clatell, agafem aire, quan el triem ens deixem caure enrere, fixeu-vos amb el tronc recte, treballa tota la cadena anterior, abdominals i quàdriceps. Deixem enrere, endavant, ens deixem enrere, endavant. Una mica més, una mica més, i una mica més, al mig, baixem. Col·loquem les mans a la cotxoneta, de manera que quedem en quadrupedi, a 4 grapes. A partir d'aquí agafem aire, estirant l'esquena, traiem el cap i el cul, eleguem l'esquena, traiem l'aire, enfonsem el cap i el cul, corbem l'esquena. L'exercici que et diuen del gat i del cavall, agafant aire, estirant l'esquena, traiem l'aire, flexionem l'esquena. Vinga. Parem. Col·loquem les mans a terra, estirem les cames, deixem caure la pelvis i amb els braços a terra aixequem tot el cos. Hem de notar que s'estira la panxa, la zona abdominal. Aguantem aquí, aguantem, aguantem, aguantem. Baixem un moment, que posem un moment, que el que és estirament d'abdominals es repetirem. Tornem a col·locar les mans, força amb els braços per aixecar el tronc i el cap ben amunt, que s'estiri la zona abdominal. Baixem, aixequem el cul i per si se'ns ha carregat una mica la zona lumbar, estirarem l'esquena, el cul cap als talons, els braços ben endavant, el cap ben enfonsat i que s'estiri tota l'esquena. Dobleguem el braç dret i portem l'esquerra cap al costat dret de la colxoneta. S'estirarà més del costat esquerre. Aguantem. Canviem els braços. El braç dret estirat, el braç esquerre doblegat. La mà dreta se'n va cap al costat esquerre de la colxoneta. Interrogativa, tot el costat dret del tronc. Al mig, tornem a estirar-nos els braços, estirem bé l'esquena, anem pujant, acabarem, deixem caure els braços, agafem el cap, inclinem el cap per estirar el coll.
costat. El cap al mig, acabarem agafant aire, pugem braços, traiem l'aire, estirant-nos, estirant-nos, estirant-nos. Agafant aire, el traiem estirant-nos, estirant-nos, estirant-nos. Baixem i agafem aire i el traiem estirant-nos bé. Baixem i per avui ja estarem. Bé, espero que us hagi agradat. Avui ha sigut cansadet aquest, els abdominals, és intens, és cansat. Espero que l'hagueu pogut seguir bé, que no us hagi matxacat massa. I un petó molt gros, d'acord? Ens veiem la propera setmana, el proper vídeo, amb més intensitat, d'acord? Vinga.